pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La platja de la Goleta rebrà, a mans de juliol, al voltant de 9.000 metres cúbics d'arena. Els bombers de Gandia, al Mundial. La platja de la Goleta de Tavernes de la Valldigna rebrà abans de juliol vora 9.000 metres cúbics d'arena en el marc de les actuacions per a frenar la regressió del litoral en esta zona. Segons ha explicat l'alcaldessa del municipi, Lara Romero, el govern d'Espanya portarà esta arena des de les platges de Cullera i Xeraco. D'esta manera, els 20.000 metres cúbics de munts d'arena sense filtrar que es troben en un solar municipal a la platja no es traslladaran fins a la Goleta previsiblement fins que finalitzi la temporada estival. Al voltant de 9.000 metres cúbics que procediran de les platges de Xeraco i de Cullera per a que tota la zona de la Goleta acabi la temporada de la millor manera. Sabem que no és una solució, però que a mode pal·liatiu és una de les respostes que, davant de la situació que tenim així darrere, amb l'arena així apilada, de moment se'ns planteja. Des de l'Associació de Comerciants i Empresaris de la Platja de Tavernes, ACEPLAT, assenyalaven la setmana passada que estos munts d'arena redueixen places d'aparcament a la platja. Davant d'esta situació, el govern municipal habilitarà altres places en la zona nord i sud de la platja. Este govern s'ha anticipat en els treballs d'adequació de parcel·les i enguany comptarem amb més places d'aparcament que mai ha tingut la platja de Tavernes. I m'atrevisc a dir-ho perquè pràcticament els treballs estan molt adelantats. Ací darrere, en esta parcel·la, hi ha 5.000 metres quadrats. L'Ajuntament enguany comptarà amb més de 18.000 metres quadrats nous per a pàrquings, per a que ningú veí ni ninguna veïna tinga problemes a l'hora d'aparcar. Al igual que els turistes, quan vinguen ací a la platja de Tavernes de la Valldigna, tinguen totes les facilitats a l'hora d'aparcar. Se trata de que nadie se quede atrás. Se trata de crecer, y lo hemos demostrado, con la clase trabajadora ganando poder adquisitivo, eliminando precariedad, siendo capaces de dar oportunidad a nuestros jóvenes. És la ministra María Jesús Montero que dissabte passat va estar en l'acte central de la campanya socialista per les eleccions europees, celebrat en la plaça de Benipescar a Gandia, juntant la seva companya, Diana Morant, i l'alcalde José Manuel Prieto. Segons reconeixia la ministra, l'alcalde li demanava que resolguera algunes tasques pendents per a Gandia, i és que, com va dir Prieto, durant la seva intervenció, la ministra Montero serà la responsable d'encarrilar definitivament l'economia de Gandia. Gracias a María Jesús, al Ministerio de Hacienda y al Gobierno de España, comprar, construir y alquilar va a ser más fácil en Gandia. La ministra de Ciència, Innovació i Universitats i secretària general del PSPB-PSOE, Diana Morant, assenyalava que no poden governar Europa els que s'aparten de les pancartes contra la violència de gènere o demanen penjar al president del govern dels PEPs. Los que quieren blanquear el franquismo no pueden governar Europa. Por eso aquellos que se apartan de las pancartas que denuncian la violencia de género y los asesinatos machistas y que se sientan con las fundaciones supuestamente de hombres maltratados, no pueden gobernar Europa. L'equip de bombers de rescat en accidents de trànsit de Gandia s'ha classificat per al Mundial, que se celebrarà al novembre a les Azores, en Portugal. En la trobada nacional de rescats en accidents i traumas celebrat a La Coruña del 29 al 31 de maig, el Consorci de Bombers de València ha aconseguit la tercera posició en la modalitat de rescat en accidents amb l'equip de Gandia i primera posició en la de trauma amb l'equip de València, la qual cosa li otorga al Consorci la passada al Mundial. La finalitat
d'aquests concursos nacionals que se celebren anualment és la de reunir els millors equips del país per a realitzar diverses simulacions i maniobres en situacions d'accidents de trànsit, demostrant la importància de les capacitats, rapidesa i coneixements d'aquests professionals a l'hora de donar una resposta immediata i segura en el salvament de les víctimes d'accidents. Este diumenge se celebrava la festivitat del Corpus Christi, una processó amb música i balls tradicionals com ara el de la Moma. A Gandia, les activitats vinculades a esta festivitat van tindre una bona acollida. La titular de Cultura, Balbina Cendra, indicava que la mostra d'elements del Corpus estudiarà que s'allargui en el temps perquè hi va haver molta gent que s'hi va interessar. La responsable cultural agraïa també la implicació dels balls a càrrec de l'associació Balls del Corpus. De fet, a poc s'està aconseguint que part del teixit social i cívic se sume a una celebració que té una vessant religiosa, però que també té activitats en paral·lel que atrauen a moltes persones. Pel que fa a la part més religiosa, es va celebrar la missa en la col·legiata a càrrec de l'abat Ángel San Eugenio, on va estar present l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, representants del consistori, membres de la Setmana Santa, així com integrants d'entitats, col·lectius de Gandia i forces i cossos de seguretat, i posteriorment la processó, presidida també per la primera autoritat municipal. Frutas Amador patrocina els esports. Al final sí ha pogut ser, al final el somni s'ha complit. Este cap de setmana s'ha viscut un doble ascens en el futbol valencià regional, en concret en el de la nostra comarca. Per una banda, el dissabte el Club de Futbol Miramar confirmava el que estava ja pràcticament fet després del 0-4 de l'anada. I és que els de Fredo García empataren a un gol front a l'Sporting Alaquàs i consumaven l'ascens a segona federació de futbol de la Comunitat Valenciana tan sols dos anys després de crear l'equip amateur. Així doncs, el conjunt miramarí va fer història i sumava el seu primer ascens de tota la carrera del Miramar. I ja diumenge, en el Fort Llopis, una enorme Unió Deportiva Portuarios d'Isarp guanyava 2-0 front al Guardamar Soccer amb gols d'Ivan Cardona de falta directa, un autèntic golàs, i un altre de Moisés, a més de parar un penal, el acabat de nombrar millor porter de la categoria, Darwin. I d'esta forma confirmaven que són equip de primera federació de futbol de la Comunitat Valenciana. Alegria desmesurada, per tant, tant en el Fort Llopis com en el Molí, per als de Fredo i els de Ramon Rivero, que ara sí són equip d'una categoria superior. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poc a casa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.